I avui acabem amb música, perquè divendres es va presentar el videoclip La Traviata i les vaques de la Fageda al Palau de la Música Catalana, a Barcelona. Prop d'un centenar de persones van assistir a l'acte, on es va poder veure el cinquè videoclip de la Fageda, que relaciona el món de la música i les seves vaques. En aquest cas es tracta de la gravació d'un extracte de Giuseppe Verdi, interpretat per cantants d'òpera professionals als camps de farratges de la Granja de Santa Pau. Dall'amore, poiché quell'occhio al cuore onnipotente va. Le bianche